és al revés. No, ho puc fer. Curiositat dels pandes. Són bebès. Bon dia, penya. No puc parlar molt fort perquè estic a un tren d'alta velocitat perquè anem, que no ens marxem de Chongqing sol. Marxem per un dia. Anem a Chengdu, perquè la ciutat de Chengdu és la ciutat dels pandes. I anem a la ciutat dels pandes, a veure si sou una mica intel·ligents, a veure... Pandes! Això és com Dora l'exploradora, us he de donar tips, vale? Estímuls visuals perquè us quedeu al vídeo. Tot... No sol veurem pandes, sinó que també veurem pandes rojos. Veurem pandes normal i pandes xinesos. Me muero. I bebès també. Me muero, pandes. A veure, ara tenim 2 hores aquí, dinarem i entrem a les 12 aproximadament. Que per cert, a Xina estem anant com superapurades amb els trens, perquè els trens surten superpuntuals, vale? I diràs, ja mai, doncs ves a l'hora, bueno, és que ho intento, però avui hem sortit 1 hora abans de casa i hem arribat 1 minut abans que sortit el tren, i corrents, però perquè els metros van hiperlents, és a dir, els trens van superpuntuals i super a l'hora, però els metros, quan paren a la parada, estan 3 minuts a la parada, tarden com 3 minuts per parada, que això a Varna és com... A Varna tardes 1, 2, i s'estan com molta estona quiets a la parada. Insuportable, la veritat. Com que estàs com així. I pots tancar ja les portes i ha entrat tothom. Mireu quin bus més còmode ens han posat per anar a veure els parcs. Llámame donde quieras, senyor. Ja hem arribat al parc. No és un parc, en veritat, és una reserva, vale? És un centre d'investigació i conservació dels pandes. És a dir, crien pandes perquè estan en peligro d'extinció. Com es diu peligro d'extinció en català? Perill d'extinció. Llavors estudien el seu comportament i més coses, investiguen, però bàsicament els tenen aquí perquè estan en perill d'extinció. I si els deixen sueltos, doncs los maten. Pagues un preu ínfim, perquè en veritat hem pagat 6 euros per persona, com per el manteniment dels pandes, doncs el veterinari, com totes aquestes coses. Dato curioso, els pandes són carnívors, però 99% de la seva dieta és bambú, però són carnívors. Necessiten menjar molt bambú per obtenir el que obtindrien si mengessin carn, que és que vol el seu estómac. Raríssim. Un red panda! Hola! Com es mou, És com un allargassall. Ens hem demanat un cafè, vale? Mireu. No. Això és al revés. No, ho puc fer. Vamos a casa per no caure. No. Vale, ho fes. Hi ha un panda. Ai, que xulo. Curiositat dels pandes, ja que acabem de veure una femella, les femelles són fèrtils de 1 a 3 dies a l'any. Per això estan tan en perill d'extinció. Un dels motius és aquest, que costa molt que es quedin embarassades, la veritat. Estava ben aigua? Sembla que porti bolquer, no? Que sigui negre amb bolquers blancs. Són bebès. Mira. Què es caurà? No. Són torpes de collons, Ui, està volem passar pel mig? No cap. Estepa. Sí, ens ha pedau, Sí, sí. Mireu, però hi ha un aquí. No sé si es veu des d'aquí. Aquí a l'arbre.
是的，那会儿一抬头就能看到。Bueno, aquest tren acaba d'estar, literalment, volant. Això és el terra, però de baix. Hello?